Aquestes imatges es tornaran a repetir, de fet ja s'estan tornant a repetir, aquest mes d'agost, on té lloc una nova edició de la Biennal Olot Fotografia. Portarà arreu de la ciutat d'Olot, com sempre, una cinquantena d'exposicions aquest any i mostres d'artistes de llarg recorregut que es combinaran amb les fotografies d'autors emergents i presentaran els seus treballs artistes nacionals i internacionals. També s'hi faran diferents conferències i avui acabarem aquesta temporada de la finestra introduint-nos una mica en aquest món de la fotografia, a la Biennal, que ja ha guanyat un pes molt important i específic al panorama cultural d'Olot i la comarca. Per parlar de tot plegat tenim aquí els seus dos coordinadors, que són en Joan i en Carles. Què tal? Molt bé. Benvinguts a la finestra. En aquest cas ja hem començat, ja heu inaugurat una nova Biennal. Suposo que amb ganes, no?, després d'uns temps una mica enrarits. Bueno, les ganes ja hi eren, després d'haver passat el que és la pandèmia i haver fet una Biennal que no era Biennal, teníem ganes de poder fer la 15a, que no ha pogut ser, serà la 14a, però ja fa 30 anys que ho fem. En aquest cas, aquest any, com ha anat tota la preparació? No sé si amb incertesa, perquè això va de mesos enrere, per tant, no sabíeu la situació que us trobaríeu, potser no? No, semblava que estava tot força controlat i, a més, la majoria de participants que tenim a aquesta Biennal són els que havien de venir ja a la Biennal del 2020. En aquest cas, a part de les exposicions, tenim conferències, fem una mica de repàs al més destacat d'aquest programa per aquest any? Bàsicament, nosaltres el que ens centrem molt és en l'obra dels autors, donar reconeixement a les obres i a les seves exposicions, que per això el que fem és fer de pont entre l'autor i el públic. I, per tant, el que donem molta visibilitat és a les presentacions de les exposicions. Durant la inauguració del divendres va haver-hi els visionats i dissabte vam continuar fent visionats, que no és per res més que cada autor presenta la seva obra davant de tot el públic assistent i és una manera de donar visibilitat a les seves obres i, a part, donar-los coneixement per part del públic. A part d'això, tenim els tallers que es faran durant el mes d'agost, que es va fer el de taller de nu, es farà un taller de fotografia nocturna, es van fer presentacions de llibres, es van fer xerrades, s'han fet diversos actes que donen una mica més de visibilitat i emplenen una mica el que és la Biennal, que no sigui només les exposicions. En aquest cas, quines són les ubicacions? Repetiu respecte als anteriors? N'hi ha alguna de nova? No, les seus de la Biennal segueixen sent les mateixes de sempre, principalment l'Hospici, els Casos del Carme, tenim coses a Can Trinxeria, els Catòlics i l'Orfeó Popular d'Olot, això hi ha algun bar, penso que també hi ha alguna cosa, i si no, a Castellfollit, a l'Església Vella de Castellfollit de la Roca, també és una de les seus principals, amb una setena d'exposicions. Tota aquesta dispersió, diguéssim, de fotografia, pots anar a un lloc i trobar-te-la i no saber que te la trobaràs, era una mica la intenció de la Biennal des del principi, acostar una mica la fotografia a la gent i no tant convocar-la perquè vingués ella a la fotografia? Sí, sempre ha sigut aquesta la idea de la Biennal, vull dir que l'espectador, el ciutadà, el passejant que es passeja pels carrers d'Olot o de Castellfollit, en aquest cas, es pugui trobar exposicions de fotografia a qualsevol lloc, vull dir, que la fotografia et surti a buscar, és el que hem dit sempre. En aquest cas, els estils i el tipus de fotografia són ben variats, no? Què ens hi podem trobar aquest any a la Biennal per part d'aquests autors, tant nacionals com internacionals? Partint de la vessant que gairebé tot és fotografia creativa, fotografia artística. No ens centrem molt, o gairebé gens, en el que és fotoperiodisme. El fotoperiodisme el deixem per altres certàmens que ho fan molt ben fet i nosaltres no volem tocar aquest tema. Creiem que és més interessant el tema personal de cada autor i pots trobar diverses temàtiques, totes relacionades amb la creativitat d'autor i tenim autors que estan emergint actualment al món de la fotografia aquí al país i n'estem molt contents, la veritat. En aquest cas, aquests autors, què us ha cridat l'atenció de quan venen aquí a Olot, especialment els que venen de fora, què s'hi troben a la Biennal, que potser en altres llocs no s'hi poden trobar? Nosaltres, el criteri per seleccionar-los és
artístic, de fotografia artística, independentment del nom del fotògraf, vull dir, apostem per la qualitat, busquem gent que sigui emergents, que no vol, que vol dir que no siguin petums, o que són petums, i llavors, llavors que portin alguna cosa que no puguis veure en una fotografia normal. Nosaltres diríem al públic que pugui, que vingui, que es deixi sorprendre, perquè segurament no coneix cap dels fotògrafs que hi ha aquí, però les propostes que porten aquests fotògrafs sí que són molt interessants i poden sorprendre. Volem que sorprenguin a la gent. Tot va començar el divendres passat. Fins quan durarà aquesta Biennal? Fins al 28 d'agost, el dissabte 28 i 27, no sé quin és. Fins l'últim dissabte d'agost, després s'acaben les exposicions i comencem a recollir. El dissabte 27 d'agost, en aquest cas, que es fa alguna cosa en especial o es tanca...? El dissabte es fa la fira de fotografia. Aprofitem que és el dia que la gent ve a recollir les exposicions i el que fem és, si hi ha suficientment gent per poder fer la fira, hi ha hagut algun any que no s'ha pogut realitzar per això, però normalment sempre es fa, és, aprofitem, posem com una fira de dibuix, com una fira qualsevol normal, cada autor pot oferir la seva obra i és una manera que té l'autor més directe d'oferir-la al públic. Contents de com va, de moment, tot plegat, i de tot el que heu portat fins aquí a Olot? Sí. Bé, nosaltres estem molt contents i ara esperar la resposta del públic. I bàsicament sorpresos, perquè quan ho fas des del teu entorn no ho veus i t'ho diuen de fora, del renom que ha agafat la Biennal. Portem molts anys fent-ho, però no n'ets conscient del que representa. I quan t'ho diu gent que no són del país, que són de Xile o d'Argentina, i que han participat i que venen expressament a muntar l'exposició, que és una de les fites principals que tenim, que l'autor vingui a participar, a penjar-se a la seva exposició i a conèixer altres autors i altres personatges, aquesta és la fita principal que tenim. I n'estem molt contents, la veritat. Moltes gràcies per haver vingut i esperem que aquest mes sigui un mes de fotografia i de participació també, i que tingueu molta gent i molts èxits. Moltes gràcies. Gràcies. Hem acabat obrint una finestra cap a la fotografia, una finestra que hem anat obrint a totes les entitats, a tots els festivals, a tot el que ha passat al llarg d'aquesta temporada, i que la tanquem de la millor manera que es pot tancar l'estiu. Aquesta és la nostra proposta, que tanqueu l'estiu amb fotografia, amb cultura, que passegeu per Olot, per Castellfollit de la Roca, per la Garrotxa, que és la millor comarca del món, i que gaudiu d'aquesta cultura i aquesta activitat. La Biennal Olot Fotografia, que es podrà visitar fins al dissabte 27 d'agost. D'aquesta manera acabem una nova temporada de La Finestra, agraint a tothom qui ens segueix, agraint a tothom qui s'asseu aquí amb nosaltres, tota la dedicació i tota la passió que hi ha posat en tot plegat. Gràcies per ser-hi. Adéu-siau.